Amunt, amunt! Amunt, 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 amunt! Gas, gas! Puta madre, que t'ha parit! Tío, me s'ha empinat! ¿Qué te parece, tío? Ah, que es una pasazo. Este caminet l'han fet pels endureros. No ho fegui, col·lega. No ho fegui. T'has gravat altra volta! Vinga, va, mira, te queda poquet. Mira on tinc la moto, allà dalt. Però el caminet este és... El vídeo se veurà molt fàcil, però... Que he cremat! Ai, que m'ha parit! Jo no ho havia pujat mai, però està difícil, sí. Te queda poquet. Perquè està banyat. Ademe, allí dalt... Com està? Allí dalt, gas i les pedruscos amunt i els escalons, quan vaig plegar els escalons, espaiet, ¿vale? N'hi ha 3 escalons. No puedo! ¡No puedes, no puedes! Hòstia, va. A muerte, va. Va, a muerte. Peta l'embrague. Ara ja, gas, inèrcia. Tranquil, torna a ficar en marxa i pa amunt els 3 escalons. No baixes, Manolo, és pitjor. Puja i entra per el forat, ixe. Per el forat, puja dalt de la moto. Puja dalt de la moto. No sé. Que puges dalt de la moto. Vale, amunt, sense parar. Grava, grava. Guapo, tu. Com t'has quedat? Com m'ha quedat? Com si m'hagués pegat una palissa igual. Mira, mira, que guapo. Això són els molins del Cubles. Ai. Ai.